Potser ja has respost una mica, no? Però si creus que podien arribar a aplicar l'article 155 de la Constitució i quines conseqüències podria tenir i quin seria el dia després si arribessin a aplicar-ho. Gràcies. L'article 155 de la Constitució és un article, el tenen als iPhones, si volen, el telèfon el poden mirar, és un article extraordinàriament confús. Com tantes coses en la Constitució espanyola, va ser una mala còpia. Moltes constitucions federals del món tenen clàusules de salvaguarda com aquesta per al cas d'un conflicte entre un estat federat i la federació. Per exemple, Alemanya, en la seva Constitució, té un article que aparentment és semblant a l'article 155. Quin problema n'hi ha? Que en el cas alemany hi ha una llei que desenvolupa exactament què vol dir això. En el cas espanyol no la van fer mai. El que trobes un article 155 que és impossible d'entendre. L'article 155 diu, i insistisc que el poden consultar, que en cas de greu conflicte entre les autoritats de l'Estat i les autoritats d'una autonomia, l'Estat pot ordenar a les autoritats autonòmiques com han d'actuar. Si n'hi ha autoritats autonòmiques, no pot dissoldre l'autonomia. Fixeu-vos que ells estan dient dissoldre l'autonomia. Perdona, estàs dient que tu li diràs a les autoritats autonòmiques com. Però clar, el pitjor de tot és que ningú diu qui i com es decideix que n'hi ha un greu problema per l'Estat. Clar, en l'exemple alemany, el govern federal ha de pactar amb 2/3 dels lands que efectivament hi ha un problema. En el cas espanyol, qui decideix això? Rajoy, això? Ha de votar al Parlament? Ho decideix el jutge del Constitucional? Jurídicament, això és un embolic, que és un embolic encara més gros, perquè l'article 2 de la Constitució espanyola consagra el dret a l'autonomia. I jo he après mal les matemàtiques, o el 2 va per davant del 155, molt ben clar. I per tant, diguem que té més prelació, perquè a més està en el bloc constitucional en la primera fila. Per tant, jurídicament seria un lío monumental. Però si Espanya es plantegés això, defensar-ho jurídicament dins de l'estat espanyol i fora seria complicadíssim, perquè tot és molt inconcret. No n'hi ha un mecanisme fàcil. Escolta, si vostè condueix a 250 per hora per l'autopista, li cau una multa de tant. Això agafes i no n'hi ha discussió. Està perfectament delimitat. L'article 155 és una nebulosa que ningú sap què diu. I que sobretot no diuen que ells diuen que diu. Ells diuen que l'article 155 es permet anul·lar l'autonomia. Mentida. Això no ho diu l'article enlloc. Diu que poden donar ordres a les autoritats autonòmiques, que és molt diferent. Què es podria plantejar? Nomenar un president de la Generalitat, ells, al marge del Parlament. Això no ho diu enlloc, la llei. Anul·lar l'autonomia tancant-ho tot, l'endemà com van els hospitals i les escoles. Perquè clar, els hospitals i les escoles també són autonomia. O què fem amb la policia? Realment jo crec que ells això ho usen com una amenaça. Ells és normal, ara es dediquen a amenaçar-nos. Però no crec que tinga cap consistència jurídica. I en qualsevol cas, imaginem que això passi, perquè realment la consistència jurídica de l'estat espanyol és tan baixa que tampoc apel·larem a ella. Imaginem què passa, imaginem que en un moment determinat qui siga decideix anul·lar l'autonomia. Bueno, això és l'independència. Perquè hi ha un petit detall que no podem oblidar. Per primera vegada en la història tenim un Parlament de Catalunya amb suficients diputats per proclamar la independència. Avui. No cal anar a eleccions. Avui. De sobres. Per tant, si l'estat espanyol trenca amb la seva pròpia Constitució, perquè nosaltres podríem argumentar jurídicament que això està trencant amb la Constitució. Si trenca amb la seva pròpia Constitució, nosaltres podem prendre decisions unilaterals i la més senzilla, proclamar la independència. I a partir d'ella parlar. Però jo tinc la sensació que de moment això són amenaces. Ells és normal, ells ens van amenaçar amb tot. La seva amenaça serà constant i constant i constant. Fins i tot quan els fets la desmenteixen. És que Catalunya s'enfonsarà econòmicament. Escolta, des que ha començat el procés sobiranista no parem de tindre
notícies macroeconòmiques, no que ens afecten a nosaltres, però macroeconòmiques positives, aquí no paren de vindre empreses i de no sé què, clar, dius, home, però en fi, ells usaran aquest element de la mentida i de l'agressió. La seva arma és espantar-nos. El seu model mental és hi haurà un dia que s'espantaran. Bueno, evitem. Bona tarda. Mira, el tema del referèndum, fins a quin punt seria important el tema de la majoria qualificada per tenir legitimitat internacional? Podríeu comprar dos micros. Aprofitem per la segona pregunta. Jo era per preguntar-li, tota vegada que a mi tots aquests articles 155 de l'exèrcit no em preocupen. Perdó, no se sent? Sí. No em preocupen gaire. El que sí que em preocupa és que pot passar el mes d'octubre, quan la gent intel·ligent d'Espanya ens demanin taules. Com a jugador d'escacs a vegades he estat superior i després quan m'han demanat taules dic, doncs no estan mal les taules tampoc. I això em fa molta por veient les tertúlies amb la gent catalana, de molt de seny i tot això, que ens és tan fàcil buscar les taules que em preocupa més això. L'altre, a fi de comptes, hem viscut tants anys amb els grans, no és malament, que vius com pots i ja està. Ara, ells no quedarien com a demòcrates. Em preocupa més que nosaltres què farem. Tinc una pregunta que està una mica relacionada. Sí, és una pregunta també una mica relacionada amb el tema aquest de l'exèrcit. Nosaltres hem tingut dues programacions de la República Catalana serioses, la de Company i la de Macià. La de Macià es va derivar cap a un altre costat i el Company va acabar al vaixell presó. Com veuries tu la relació d'aquesta última programació de la República amb aquestes dues anteriors? Sobretot em preocupa la de Company. Vas per trossos, això és tipus supermercat, Un paperet aquí. Respecte a la majoria qualificada. A veure, la majoria en un referèndum l'articula la llei que convoca el referèndum. I aquesta llei no existeix. El Parlament de Catalunya haurà de fer una llei de convocatòria del referèndum. I normalment, en la llei de convocatòria del referèndum s'ha de dir quan guanya una opció. El que la raó diu és que la victòria seria que el sí, la victòria nostra seria que el sí aconseguís el 50% dels vots totals emesos més un. I en aquest sentit, tampoc és tan diferent votar en dos paperetes que votar en una, perquè si haguérem de guanyar en un referèndum binari, sí o no, hauríem de posar el 50% de les paperetes més una, exactament igual. Per tant, en aquest sentit, la majoria ha de ser aquesta. Pot passar que en un moment determinat, si n'hi ha una negociació amb l'estat espanyol o amb la comunitat internacional, ens demanen alguna variant. Ha passat, Macedònia, per exemple, se li va demanar un 55% de participació i el 50 més 1 de vots. Normalment el 50 més 1 de vots no toca ningú, perquè és molt complicat. El que sí que te poden demanar és tindre més participació per validar que això ha sigut un vot majoritari. Però això, en tot cas, si n'hi ha una negociació, si algú vol negociar-ho, ja ho negociarem. De moment, a l'espera de la llei del referèndum, la majoria qualificada és 50% dels vots més un vot. I ja està. Que això vol dir que de cada 100 persones que votem, 50 han de votar que sí i de cada no sé quantes, una més també ha de votar que sí. Home, jo crec que això és un objectiu bastant més que assolible. Un altre tema és si el referèndum l'acabem fent contra Espanya. És a dir, no només sense l'acord d'Espanya, sinó amb el boicot d'Espanya. O sigui, si fem un referèndum en el qual el PP o Ciutadans o Vox o tota aquesta gent decideixen no participar.
i que per tant només votem bàsicament els partidaris del sí. Home, en aquest cas, que és una possibilitat clara sobre la taula, jo crec que hauríem de fer un esforç molt gran tots per aconseguir que la participació fos el més alta possible i que per tant guanyaríem no amb el 50 més 1, sinó que guanyaríem amb el 99, claríssimament, perquè si el no van a votar, guanyem els del sí, però per tant la peça clau seria quina participació hi ha. I com més alta millor, perquè això significaria, això donaria més garanties al procés. Teniu en compte, però, que el Principat té un cens electoral superior als 5 milions i que en la via catalana els càlculs més seriosos parlen de que vam estar a prop de 2 milions. Per tant, diguem que un 40% dels vots que cal per a guanyar els tenim en fila índia, que és molt important. Perquè vol dir que tenim un nucli de gent organitzat molt potent. L'assemblea, l'ANC, teniu, l'última vegada que m'ho van dir, no recordo que no era així com 600.000 adreces de correus, telèfons, la força que tenim organitzativa és enorme. Jo no he vist mai una cosa com aquesta, és molt gran. Per tant, jo crec que l'esforç que hem de fer, especialment si els del no volen votar, és pujar la participació màxima. Perquè si nosaltres podem dir que el sí té el 50%, no dels que han votat, sinó dels cens, això és indiscutible. Ahir no n'hi haurà cap estada fora per poder discutir-ho, perquè no n'hi hauria manera de que el Senat no ho guanyi. Entonces hi hauria el tema... taules que puguin... les taules d'escacs. Sí, per cas. Mira, a mi això em fa por. Per favor, mira. A mi em fa por. No em fa por per part de l'estat espanyol, perquè realment ells ja no els queda temps. Ells no tenen temps. Ells ja van contra el rellotge. L'altre dia, per exemple, el Germà Bel va dir una cosa que em va semblar molt sensata. Va dir, escolta, és que ara el problema ja no és el que ens prometen. El problema és que necessitem garanties de que ho van a complir. I per tant, n'hi ha una demanda mínima, que és dir, perdona, no ens assentem a parlar si primer no negociem que la meitat del Tribunal Constitucional depèn de la Generalitat de Catalunya. Perquè si l'àrbitre juga a favor de l'altre, tu la camiseta blanca, doncs no juguem. Per tant, què vull dir amb això? Que jo trobo que és impossible. És a dir, que l'estat espanyol és impossible que pugui fer una oferta negociadora. Fa 2 anys ho haguem pogut fer, però jo crec que ara hem passat el punt de no retorn. Ara que estem tocant la independència, perquè ens hauríem de conformar amb ells, és que no té cap sentit. Per tant, això no em fa por. Em fa por la Unió Europea. La Unió Europea sí que em fa por. Perquè, clar, que la Unió Europea en l'últim moment, és a dir, que n'hi hagi el minut Macià, que vingui, Macià va proclamar la república, la tercera, no la segona. Segona pels espanyols, tercera per nosaltres. Però després es va fer enrere. El més difícil ho va fer, i després es va fer enrere. El nostre moment Macià el protagonitzarà la Unió Europea, que segurament es pot treure de la màniga una fórmula confederal o una història rara per mantenir tal. De què depèn? De nou, de nosaltres mateixos. Si nosaltres diem que no, és que no. La força que té el nostre moviment és incomparable. I per tant, si nosaltres diem que no, és que no. Que algun polític pugui pensar, pot ser sí, però si nosaltres diem que no, serà que no. En això no ens hem de preocupar. La independència, i totes les que he viscut són iguals, vostè que li agraden els escacs, en la independència juga el rellotge. L'únic que juga és el rellotge. Nosaltres proclamem la independència. D'acord? Tots els estats del món no fan res, es queden quiets. Mirant a veure qui cau primer, qui tomba primer. Per tant, en la mesura que no tombem, nosaltres hem guanyat, perquè els estats no estan ni a favor ni en contra nostre, ni a favor ni en contra d'Espanya. Els estats estan a favor d'ells. I per tant, conforme vaig evolucionant la situació, el que els convinga, la inestabilitat que els convinga menys, és la que els convencerà. Al principi no arriben res, i quan passen, jo crec que és una qüestió d'hores, dies com a màxim, no arribarà a setmanes, doncs això es decidirà. Ara, hem d'estar alerta, i l'única forma de contrarrestar això és la mobilització popular, i ja ho hem fet. El president Mas no estava a favor de la independència, l'hem portat,
doncs, si qui siga president en un moment determinat pensa que pot pactar, nosaltres tenim la clau de dir que no. Jo crec que el nostre país hem de mostrar sobradament la nostra força i ja està. Després hi havia el tema aquest de l'exèrcit, ho explicaré. Abans ha sigut molt contundent. Sí, tant. Estic molt irritat amb aquest tema, molt irritat, i no parlo gaire, però ja que volen que parlem de l'exèrcit, parlem. La gran desgràcia d'Espanya va ser acabar amb la mili obligatòria. Perquè en el moment en què va acabar la mili obligatòria no té efectius per invadir Catalunya. Jo puc posar sobre la taula 3 arguments de per què no n'hi haurà cap invasió. No vull dir que no n'hi hagi algun boig que faci una cosa en un moment determinat a tipus individual, però una invasió militar no existirà. I no existirà per una raó, perquè no la poden fer. Quan l'estat espanyol va deixar d'obligar a la gent a anar a fer la mili, va quedar amb uns efectius reduïts. Efectius que avui mateix el propi Ministeri de Defensa encara reduït més. Quan tu vols fer una invasió militar, n'hi ha 2 coses que has de pensar, que són molt importants totes dues. Primer, això és una invasió per la força. Per tant, has d'invadir amb molta força. Tu no pots entrar a Sant Andreu amb un jeep amb 5 soldats. Però bofetades els corregueus. No riem perquè és així i la gent gran ho sap, és així perquè ho va viure. És a dir, si tu vols invadir una ciutat com Barcelona, tu necessites posar en Barcelona uniformats i armats al carrer 50.000 soldats. Mínim. De fet, hi ha estudis seriosos que parlen de que per invadir un país com Catalunya, amb l'orografia que tenim, amb la dispersió geogràfica que tenim, etc., necessiten un mínim de 400.000 soldats. D'acord? Per què? I aquesta és la segona. Una és necessites la força. La segona és que necessites temps. Tu no pots invadir un país i anar-te'n a l'endemà, perquè aleshores la invasió no val per res. Quan tu invadixes un país, t'hi has de quedar 10 anys. Veu el que està passant a l'Afganistan. Tu no pots ara invadís i ara me'n vaig. No. Si invadixes t'has de quedar 10 anys. Si t'has de quedar 10 anys, vol dir que aquell cabo xusquero ha de fer vacances. I se n'ha de tornar al poble algun dia. I ha de vindre algú a substituir-lo. I has de tindre una cadena que faci que tu tingues 400.000 soldats com a mínim participant de la invasió durant 10 anys. Com pot fer això un país que com a màxim, en el millor de les hipòtesis, sumant-li la Guàrdia Civil i tot, té 150.000 soldats? Com a màxim, sumant-li tot. Com pot fer-ho? És impossible. Literalment, només podria fer-ho d'una manera, que li ajudara a un altre exèrcit. Però això ja és ciència-ficció absoluta. Per tant, no hi haurà invasió militar de Catalunya. Això és absolutament descartable. Absolutament descartable.